Hola i benvinguts a Cultura a l'Aire. Així estem avui un programa nou. Avui estem entrevistant el famós DJ Manzanet. Hola, bon dia. Soc Josep Manzanet, professor de l'IES Els Èvols de l'Alcúdia i des de 1990 DJ José Manzanet. Com vas començar com a DJ? A veure, vaig començar quan tenia 16 anys. Jo escoltava les poques cadenes musicals que hi havia, entre elles els 40 principals, i la música que jo escoltava no m'agradava gens. Hi havia una xicoteta corrent que començava a posar o a escoltar-se música més alternativa, que ara avui en dia es coneix com a Remember, però era un techno, EDM, dance, etc. I jo vaig proposar als propietaris d'un local, una discoteca realment, que millor intentaríem posar este tipus de música que estava pujant i vam acertar i vam aconseguir que la discoteca triomfara durant 10 anys moltíssim. Tu quan fas les actuacions, te les improvises o les prepares la sessió des de casa? A veure, antigament punxava en discoteques. La discoteca té el seu ambient i més o menys les cançons eren les que tenies disponibles amb els vinils. Estem parlant de fa molt de temps. Avui en dia, amb un portàtil, pots dur 10.000, 15.000 cançons. I no és el mateix, o no és igual, punxar un tardeig, uns festers que volen ballar i passar-se-ho bé, que una boda durant 5 hores, tardeig o nit, en quan comences i hi ha gent major que volen passodobles i cançons dels anys 70, puges a 80, 90 i música actual. Sempre s'ha de saber, i és la part més difícil, llegir allò que està fent o qui tens de públic. I per exemple, tu quan fas la teva música, quin tipus de programa gastes, quin tipus de música fas? A veure, per a punxar en el món hi ha 4 principals programes. Un es diu Traktor, jo utilitzo Traktor, un que es diu Virtual DJ, també l'utilitzo, i després hi ha 2 més, Serato i... no me'n recordo quin és l'altre. Només. I normalment jo utilitzo el Traktor, un programa professional que ajuda a fer allò que els DJs antes feien en vinil, ara es fa de forma digital. Però mai porta res gravat, sinó que he de llegir i saber qui tinc d'enfront i buscar un tipus de música o altre. Si jo vaig per un tipus de cançons i veig que la gent s'avorrix i no està funcionant, canvia. I quin és el teu cantant preferit o grup? Mai he tingut un cantant o grup musical preferit, perquè el meu bagatge i la meva experiència em diuen que hi ha mils, no centenars, mils de cançons molt bones i apropiades cada una per al seu moment. Mai ha tingut una cançó o un cantant de referència. Sí, estils de música. M'agrada molt el techno, el dance, progressive, la música màquina, la música bacalao, la música, ara li diuen Remember, més que el pop espanyol, per exemple. Això no vol dir que no m'agradi el pop espanyol. Al contrari, hi ha cançons boníssimes que quan jo necessite que la gent cante, doncs posa Manolo García, La Quinta Estación, Alaska i Dinarama. És a dir, jo instrumente, per mi és un instrument la música. I no m'agrada cap cançó. Sí que hi ha èpoques, hi ha moments, anys o mesos que una cançoneta la gastes més que altra, però no tinc cap preferida, absolutament cap. Tu quina diries que ha sigut la teva millor actuació, la que més a gust has estat, o creus que millor t'ha eixit? A veure, antigament quan punxava en discoteques, quan
hi havia més gent, jo pensava que era millor. Bueno, la discoteca solen cobrar per l'entrar, si entra més gent, millor, bé. Però enguany, l'any passat, tots els anys, la gent normal el pregunta, n'hi havia molta gent? I si n'hi havia molta gent, es pensen que és sinònim de triomfo. Jo he estat en llocs amb persones mils, que no sabien ni qui era jo. Estan allí perquè el d'antes també estava, el de després, fan uns festivals brutals, la gent està passant-s'ho bé i és ideal. Però també després de la pandèmia, amb un equip meu propi, faig actuacions més íntimes per a festers, bodes, aniversaris, i a vegades he estat punxant per a 18, per a 20, per a 30, i a priori pots pensar que no és un triomfo, però la pregunta seria, la gent que ha anat a veure't se ho ha passat bé? La gent que ha anat a veure-ho, tu has donat el màxim i has fet tot allò que saps i has aconseguit que disfruten, que s'olviden dels seus problemes per 2 hores o 4 i han disfrutat i han ballat allò que ells volien i se ho han passat bé, que tenen un record en la ment absolutament fantàstic. Aquesta jo crec que és la pregunta més adient. No si n'hi ha molta gent o poco, que també, però és el bé que s'ho passa al públic que ha vingut. Has tingut alguna actuació així graciosa o un poc desastrosa? A veure, normalment les actuacions comporten alegria. L'única fàstic o l'única hàndicap que he tingut ha sigut diverses vegades que ha plogut. Ha plogut i es crea no bregues callejeres o no pelés, no, això no. Ha plogut, la gent agarren enfado, no podem, i és l'única sensació que he tingut jo de que no he eixit bé. Normalment, 99% de vegades, el públic acaba que volen més. Vaig a 2 hores, ne volen 4, vaig a 4, en volen 5. Jo i molts més DJs. S'ho passen bé i quan duen 3-4 hores pareix que siga molt 4 hores, però volen més. I per exemple, el que estàs comentant tant sobre la gent, en el que estic molt raó, en el que estic d'acord amb tu, també volia preguntar, a vosaltres no has pensat en ser part del públic per saber el que se sent al tu estar punxant? Sí, jo no només vaig als jocs i punxo jo. A vegades, quan hi ha 4 DJs, jo ja expressament, voluntàriament, vaig antes i després. I sí que mire la reacció del públic i com sona una certa cançó davant de molta gent, punxar antes de mi o després. I a vegades sents una cançó en els auriculars, en casa, jo tinc bons altaveus però no és tanta potència i no saps si va funcionar o no. I inclús en el moment que la llances no saps si va funcionar o no. I a vegades a altres DJs veus les dues coses, veus que llancen una cançó, no és el moment, una cançó molt ràpida, si l'actuació és de 2 hores, als primers 20 minuts no pots ficar cançons, puc donar exemples, però dona igual, cançons molt ràpides, a 150. No, a no ser que la gent vinga d'un DJ anterior. I al revés, quan tens el públic en les mans, que ja t'han agarrat a tu la vibració, la onda, i vas acabant, que són 3 hores, són les 2 del matí, acabem a les 3, les últims 3/4 d'hora sí que no vas a ficar música lenta, vas a ficar música més potent, més hard o més ràpida. Però has de saber-ho llegir sempre. I jo sí que em fixe moltes vegades, en altres, per supost, a veure com la llancen, quan les llancen, en quin moment, etc. Tu diries que el fet de ser professor d'informàtica t'ha ajudat al moment de ser DJ, t'ha donat facilitats? O és pel motiu en el que començaves? No té res que veure. Jo vaig ser DJ, ja ho he dit al principi, en els anys 90, perquè
m'agradava aquest tipus de música que no escoltava jo, no trobava en emissores, excepte en Apunt, que antes era Ràdio 9, quan feien un programa que es deia Bikini Club, d'un senyor que ha faltat, ha mort, que li diuen Bartual. Ahir ficaven aquesta música, només ahir la ficaven, només ahir. Imagineu-se 20 emissores de ràdio i que només una ficava aquesta música. És com nedar a contracorrent. I després vaig estudiar en València, vaig treure la carrera, he sigut informàtic, 20 anys d'informàtic i després professor, vull dir, no té res que veure. Jo estic en casa i practique una hora i mitja d'estar punxant i a mi aquesta música més ràpida, més lenta, més bombo, menys bombo, a mi no m'altera. N'hi ha gent que aquesta música l'altera. Jo l'escolte, l'analitze, mire si em funciona, si no, quan la pose, antes, després, i és com una via d'escape de la vida. Saps? A mi no m'altera, no, em relaxa. I com vas decidir que volies ser professor d'informàtica? Professor d'informàtica vaig ser després. Jo tenia tots els títols, títol universitari, el màster, ho tenia tot, però no exercia, he estat treballant en l'empresa privada. 19 anys, quasi, faltat poc per 20. I perquè em vaig cansar ja dels abusos de les empreses privades, de no poder conciliar amb els dos bessons, els dos fills que tinc, el fer 40 i pico hores setmanals, en quant a si se'n fan la meitat, i al final el vas fartant i n'hi ha un moment que dius, pues, talle i canvia de... Ixes de la roda del confort, ixes, i vaig treure la posició en seguida. En 8 mesos la vaig estudiar, la vaig aprovar, vaig treure i així estic. Però diries que, per exemple, si has dit que lo de ser DJ t'agradava antes de triar la carrera, per exemple, tu diries que te va condicionar algo a lo que és la decisió de lo que anaves a estudiar? No. Avui en dia tens un ordinador, tens dispositius electrònics perquè ho porta l'època que estem. Quan el principi de punxar, el gran principi, eren vinils, eren uns discos, així, vinils, que hi havia una cançó o una davant i una darrere. Els vinils, algo que no he dit abans, eren finits. La cançó digital és infinita. Jo el faig una còpia a tu, i jo tinc la meva. Però el vinil era finit. Jo sí que vaig aprofitar estar en València, estudiant, i anava a la fàbrica que es deia l'empresa Contrasenya Records, molt, molt famosa, i agafava els vinils, agafava físicament el vinil. Si l'agafava jo i n'hi havia 20 còpies, la discoteca 21 no tenia aquesta cançó. Per tant, quan jo arribava a Simat, jo això ho feia entre setmana, dimecres, dijous, quan jo arribava a Simat, l'única manera d'escoltar aquesta cançó, no n'hi havia podcast, no n'hi havia iPods, no n'hi havia mòbils, era posar-lo de vesprà, en dissabte de vesprà, posar-lo allí en la discoteca, jo tenia claus, obria i escoltava la cançó. Ja no l'escoltava més fins a la nit. M'anava de sopar, em dutxava, me n'anaven els meus amics i amigues, i a les 2 del matí, quan posava aquesta cançó, jo i els altres l'escoltàvem. Ningú l'havia escoltat abans. Això és incomprensible avui en dia. I aquest vinil, si jo el tenia en tavernes, no l'havien comprat, no sonava en tavernes. Aquest és un dels grans èxits de que allí era els carrers dels voltants pleníssims. Vosaltres no podeu imaginar-se, fa 30 anys, que Simat duguera gent de Benefairó, tavernes, bars, Barxeta, Favara, tots allí escoltar unes cançons que diuen això d'on ha eixit. I jo tenia el truco de que ho comprava entre setmana i només les tenia que jo, perquè era música finita, no la tenia, i tenia una certa habilitat, això és una tenia una certa habilitat que s'ha d'intentar pensar, estar en una tenda un dimecres a les 6 de la vesprà, el presenten 30 vinils, tu tens que comprar-te uns 10, val, 15, quina agarres? Una cançó que no he sentit mai, com pronostiques que serà un triomfo? Com saps que va triomfar? Com ho saps? Esta m'agrada, esta no m'agrada, m'agrada a mi. No tens llistes, no n'hi havia internet, aquí preguntes. Jo vaig desenvolupar una certa habilitat i moltíssimes, no moltes, moltíssimes de les cançons que avui en dia recuperen d'antigues,
jo les vaig comprar i les vaig acertar. I altres que jo les descartava i dic, vaja, està en lo xula que està i jo no la vaig veure en aquest moment. Les dues coses m'han passat. I, per exemple, ara voldries o t'agradaria dedicar-te sols a la música o és difícil? Bueno, dedicar-se només a la música és complicat. Avui en dia, a part de punxar, molta gent produeix i fa els seus arreglos i fa les seues cançons. I a més, n'hi ha que tindre una certa creativitat. Jo veig cançons que dic, jo li posaria ahir algo, però aquest algo a mi no m'ix. Jo sé que em falta algo ahir en aquesta cançó, però no ho veig. Veig que em falta algo, no ho trobe, però no tinc aquesta inspiració de dir, ahir jo posaria això per un costat. I per l'altre, igual que els futbolistes, els jugadors de tennis, els de Fórmula 1, comencen 1.000 i arriben a conèixer-se'n 100, 10 o 20. No tinc jo aquesta inspiració i aquesta habilitat de ser crec jo, de ser una estrella, per exemple, a nivell nacional. No tinc aquesta inspiració, no te dic. I així no de tot, veig cançons, igual que em passava antes, veig cançons de reggaeton, de pop, de la manera que siga, que dic, esta triomfarà. I no m'enganye, veig que passen els anys i triomfen. Hi ha altres que estaran 3 mesos, 4, serà trending topic durant una temporada i després la gent s'olvida o gasten menys. Jo tinc una pregunta. Tu creus que és veritat que en els vinils la música s'escolta millor que en el mòbil? A veure, físicament està demostrat perquè tots els dispositius, taules actuals, antigues, l'entrada vinil està separat de l'entrada digital. Són dues entrades diferents. El vinil llança una ona grandíssima, que jo l'he vista en oscil·loscopis, l'he vista dibuixar, i la ona del vinil és molt gran. Jo he fet, ara no, en el seu temps posàvem cançons en vinil i després posaves la mateixa o una altra en digital i sonava menys. Sonava, els detalls i tot sonava menys. El que passa és que el transport i la manera de manejar els vinils avui en dia és inviable. No pots, si una maleta, jo tinc maletes de vinils, una maleta de vinils de 80, jo, que em considero persona normal, ni més fort ni menys, l'agarre i em costa dur-la. 80. Ja vos he dit que en el meu ordinador tinc més de 13.000 cançons. Com per anar en 80, quantes cançons puc dur en vinil? Jo no, és inviable. Però la onda i la connexió que estos aparatos d'ací, algun tindrà l'entrada, ahí està el vinil i el plat aquell, jo l'he gastat això, tenen una entrada distinta i a més no pots connectar una a l'altra perquè fa zzz i el crema. Si l'entres al costat és tan gran la onda, la física que el dona, que te la crema. Una cosa que tu com a professor d'informàtica jo crec que pots tenir més coneixement. Creus que la IA en algun moment podrà fer DJs que puguen arribar a superar els humans? Avui en dia la IA està naixent encara. Avui en dia la IA ja fa cançons, li dius la lletra, el fa la música. Jo sí que gaste alguna cançó variar, ja feta, és que la inspiració és fer-la, variar, adaptar per IA, per Suno, això ho gaste, alguna ne gaste. Però el més difícil que no podrà, crec jo, la meva humil opinió, el que no podrà crear mai una IA és que en aquest moment llegir i veure el públic, perquè el públic, tu estàs veient si s'avorreix o no. Venen a parlar amb tu, el pregunten. Si ve una persona i el demana Bad Bunny, si te'l demanen 20, si te'l demanen 30,
per què no posar Bad Bunny? No passa res, saps? És que hi ha que llegir sempre qui tens davant, el públic. Per exemple, tu eres des que si li demanen una cançó, tu la poses? En seguida, però hi ha un però. Jo he estat mirant DJs que jo conec, que he estat 3 hores que li han demanat, a més la cançó era Nueva York, de Bad Bunny, li la demanen a les 5 de la vesprà, es fan les 8 i no la posa. Jo no entenc si és que la persona que jo la conec diu, ara que me l'han demanat, no la pose. No sé per què. El que no podem és estar posant, per exemple, música dance, per exemple, dance, EDM, techno, a 140 i tallar en seguida i posar una cançó de reggaeton o lenta. No pots, has de fer una transició. Però si el demanen una cançó de reggaeton i tu tens una sessió lliure de 3 hores, estàs 30 minuts o 40 ficant una tipus de música, quan canvies, poses la que t'han demanat, per supost, i quan canvia, ara faig pop espanyol. Ara després canvia a l'altre tipus de música. Després vaig a 70 i poso gris i els vigis perquè n'hi ha gent que me l'estan demanant, perquè és un sopar de quintos. I aquest sopar de quintos, igual n'hi ha gent que ha nascut en 1968, que en 1988, i tots han pagat igual, pavorem, i tots tenen dret a ballar, o cançons de 70 o dels 80, el que no pots fer és tallar, estar ficant la Potra Salvaje que va a 160 o Flying Free i de colp ficar Camilo Sesto, no. Tens que tindre un cert criteri. I què opinen els teus 2 fills que sigues DJ o la teva dona? Ells, els meus fills, més jo practico totes les vesprades, ells passen, ells senten la música, la tenen ahir, però ells està igual. No? Ningú dels dos els llama, els crida l'atenció. I la meva dona, ella sí que ella està molt contenta perquè a més de tindre'm allí tranquil 1 hora i mitja i no molesta ningú, tranquil·let, això és un xiste. A part és... No, arriba el meu. Sí. I a part... podíem pensar, fer el xiste de dir, mira, guanyes diners, però no ho fas per diners. Evidentment, ningú treballa de baix. Però aquest ingrés que ve de... que són diners que ixen... jo ho trobo fàcil en el sentit de que estic 3 hores i jo sóc el primer que diu ja, de veres, ho dic de veres. El rècord el tenia en 7 hores, enguany, i al cap de 2 setmanes n'hem de fer una de 9. Pense que 9 ja són moltes, ja comença a estar algo cansat, però no és per dir, mira, és que va i guanya diners, no. És un hobby com n'hi ha qui va a la muntanya i se'n va a les 4 del matí i passeja fins a les 11, saps? I, per exemple, a tu no t'agradaria que... Bueno, antes has comentat que els teus fills potser no li fa molt, però t'hauria agradat que almenys un dels dos li hauria agradat la música per poder seguir el teu legal d'una forma? Sí, però alguna vegada jo he dit, mira, si no sabeu què estudiar, estudieu imatge i so, vos comprem un gran escenari i una furgoneta i es forreu muntant escenaris i punxant. Però és com el que és farmacèutic i vol que el fill sigui farmacèutic, el que és doctor vol que el fill sigui doctor, i no, ells que facin les seues preferències i facin el que vulguin. I si tingueres que triar quedar-te en ser professor d'informàtica o ser DJ, què triaries? A veure, és que les dos vessants tenen les seues coses bones i males. Així, el conèixer-vos a vosaltres, estar amb vosaltres, també és fantàstic. Sí que hi ha gent, DJs, que ja tenen un estatus i poden viure d'això, i els conec, que treballen divendres, dissabte i algun diumenge i la setmana la tenen pràcticament buida i venen a ingressar més diners que un professor, evidentment. No són tots, però és una vida que
no tens Nadals, no tens Pasques, no tens... i aquí ho sacrifica i aquí no. Jo no em puc queixar perquè 2 o 3 actuacions al mes és una cada setmana. El mes de juny, per exemple, el tinc ple i el mes de maig, menys el 16, el tinc ple. Però jo no he caigut mai en la tentació, tot s'ha de dir, d'entrar al món de beure, drogues i extramatrimonial, res. Vull dir, no, això de que va el DJ i és el centre d'atenció, no. Beure, drogar-se, res. Jo d'això res. Per mi és una feina que has d'estar molt seriós, controlar què estan fent, que isca bé i que confien en tu per a la pròxima. Això no vol dir que arregla el micro i animes ben animat, clar que sí. Antes has dit que tu vas començar quan tenies més o menys 16 anys. La cosa, com començares en plan, en quin equip o no feia... O sea... No tenia res. Quan vaig començar era com eixe d'ahir, molt paregut, això és un tècnic, és MK1210, si no és eixe, és molt paregut. Teníem 2 plats i una taula mescladora pareguda a eixa de 4 canals, eixes són de ràdio o de banda. 4 canals, tot de la marca Technics, Pioneer, i l'equip era el de la discoteca, he dit, tampoc me'l puc endur, està ahí, a mi pesa molt. I un amplificador, que jo el tenia a la part de la meva esquerra, un amplificador de 500 watts. 500 watts. Vosaltres no sabeu el que són 500 watts. Jo vos dic que jo tinc, avui en dia, 10.000 watts en ma casa d'altaveus. La discoteca tenia 500, jo tinc 10.000, perquè veu com evoluciona tot. I, per exemple, quan ta mare o els teus pares en general vegueren que volies fer música, que te digueren? No, fer música no, és el fet de ser el DJ i estan contents perquè, a més, jo ho donava a conèixer, jo no anava per a bufar-me o per a beure o per a drogar-me, això ja ho sabien. Entonces, jo sí que entrava el primer i eixia l'últim, i venia, si un dia, sobretot encimat, tancàvem a les 7:30 o les 8 del matí, tot d'un tiró, per això vos dic que 7 hores és no res, jo venia tot tranquil, a les 8 del matí, però ells sabien que jo no havia agarrat el cotxe, no m'havia begut, estava allí 4 carrers més per cavall, no n'hi havia perills d'accidents, etc. Venia caminant, tot tranquil, i acabat. I si ara algú se volguera fer DJ o cantant o qualsevol cosa, què li diries per a ser quins trucs, consells? No teníem prou programa. Si algú vol ser DJ i vol provar, avui en dia s'ha de comprar una controladora que siga de 200 o 300 euros, una controladora, uns poquets d'altaveus i un ordinador per a tindre música que punxar. I té 2 opcions. Una és punxar allò que li agrada a ell o a ella. Jo punxo el que m'agrada. Jo punxo el que m'agrada, tinc aquest públic encaixonat i d'ahir no isc. I pot ser que triomfe. Però l'altre és, jo punxo el que li agrada al públic. I sé fer festes, i sé animar a la gent, i sé adaptar-me. I tinc un bagatge musical. I si em parlen de cançons dels anys 80, sé de què estan parlant. Si em parlen de música, jo què sé, bumping, sé el que és el bumping. Si sé el que és música EDM, sé. Si vull fer house, house. Si vull fer dance, dance. Trance, techno. I comença perquè, si no, diuen és que tenim una reunió de festers, però és que anem a fer una festa, som gent de 30 anys, però avui fem una festa dels anys 70. És que dels anys 70 no sé res, ja no el lloguen, evidentment. La gent dels 30 anys volen fer una festa dels anys 70, d'estar 2 hores en música Bee Gees o les cançons que siguen dels anys 70, s'han comprat les peluques, s'han comprat disfraços i volen fer una festa dels anys 70. I per què no? O dels 80. És a dir, tindre ample de mira, sobretot ample de mira. I per exemple, ja que hem fet una pregunta sobre el passat i el present, volia fer-te també una pregunta més cara al futur. Quins plans tens més cara al futur o d'ací uns anys? De cara al futur, jo només
no és quedar-me com estic, sinó a vegades veig gent que fa actuacions pel meu gust horribles, i dic, jo també ho podria fer. I a vegades aquestes actuacions horribles les veus d'enfront de molta gent, en llocs molt concurrits, i dic, per què jo no podria fer-ho? Jo no tinc aquest estatus de... A mi no em coneixen en Galícia, a mi no em coneixen en Catalunya. I no crec que arribi, però a vegades veus gent, sobretot avui en dia en els canals de streaming o de YouTube o Facebook, Instagram, també està molt preparat perquè només el deixen veure els 30 segons que ells s'han preparat i dius, vaja, pues, per lo que he cobrat, la gent que té i el que acaba de fer, pues, tampoc és això. Jo voldria un cert reconeixement de tindre alguna... No sé com explicar-ho. Jo sé fer el que fan altres molt més reconeguts. Tindre aquest reconeixement, ja està. I hi ha una última pregunta que se mos està acabant el temps. Que se t'ha oblidat. Sí, espera't. Va, Ai, sí, vale, ja. ja està. Vale. Per últim, ja per acabar, tu m'ho pots dir quina és la pròxima actuació que vas a fer? Que n'hi ha molta gent que m'ha dit que volien anar a veure. Ai, doncs la tenia este dissabte, era un tardeig, era festes de moros i cristians, en Ador, són les Arqueres, però Per la pluja. No? per la pluja es faran dissabte, en diumenge. El dia 30 Marxuquera, les festes de Marxuquera ho han passat al 31, el dia 6 de juny, no, el 23 de maig en Barx, festa de la primavera, el 31 en Marxuquera, el dia 6 en Cimat, un fons de bicicleta després de fer la cursa, després del 6, no sé si és 11 o 13, 13 crec, en Tavernes, i el 23 o 21 de juny a Travolta en Barx. Vull dir, ara tinc moltes. Pues moltes gràcies per estar aquí. Moltes gràcies per On te podem sentir? Eh? On te podem sentir la teva música? Alguna vegada publique en Instagram, però és degut als copyrights, jo poso un trosset i dic gràcies, o gràcies Falla Oliveral, o gràcies Falla la que sigui, o gràcies Penya de Festers. Però així hi ha sessions, que n'hi ha alguna en YouTube, sí, en YouTube n'hi ha alguna, el copyright el talla i n'hi ha una o dos, poquetes. Algun homenatge, tinc un homenatge a Activi, que és tot música sense cantar, però normalment és anar a veure. Pues moltes gràcies per estar aquí. Moltes gràcies per deixar que te farem una entrevista. Vale, gràcies. Adéu. Adéu.